Des del Consell Regulador de la DOP Siurana treballem per posar en valor l'oli que es produeix a la DOP Siurana. Ho fem des d'una vessant de qualitat, de producció i també de promoció. És en aquest context que des de fa anys lliurem el Premi Entenedor de l'Any. Enguany, ben bé no cal presentació. Lliurar el Premi Entenedor de l'Any a Pep Noguer és una mostra d'agraïment a la gran tasca que ha fet en Pep, cuiner i gastrònom, qui sempre ha treballat amb l'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. En Pep Noguer és cuiner, comunicador gastronòmic, fundador i director gastronòmic del CIP, el Culinari Institut de Barcelona. El podeu escoltar al Suplement i també a La Fonda, tots dos de Catalunya Ràdio. En Pep frisa per la defensa i la divulgació de la pagesia, dels productors artesans i també del patrimoni gastroalimentari dels Països Catalans. Bé, bon dia, Pep. Molt bones, què tal? És un plaer estar avui aquí entre oliveres, amb aquest solet de primavera quasi. Home, tu has vist que jo m'he mimetitzat amb l'olivera, no? Sí, ja vas amb màniga curta i ets valent, eh? Jo encara una mica més tapat perquè encara fes refresca, però bé. Si esmorzessis bé, com faig jo, saps allò, sempre oli d'oliva verge extra, una bona torrada i tot el que ve al després, a aquestes hores podries estar així. Tot això ho faig, de la torrada potser no, però l'oli verge extra i tot el que ve al després sí, eh? Però bé. Bueno, voldria que parléssim de diferents aspectes de l'oli. Avui dia hi ha una singularitat en l'ús de l'oli, potser a la cuina. Hi ha la cuina d'avantguarda, hi ha la cuina de tota la vida també, hi ha a cada casa, cadascú com l'utilitza. Tu que ets un expert, evidentment, en tot això, doncs no sé, què en diries? Mira, hi ha una frase molt bonica que un dia vaig sentir d'un gran, en aquest cas no cuiner, sinó restaurador, en Juli Soler, quan estàvem discutint diversos cuiners sobre quina cuina era millor, no? Si la cuina d'avantguàrdia o la tradicional o així. I ell va dir, nois, de cuines només hi ha dos, la bona i la dolenta. I això a mi m'ha fet reflexionar molt al llarg del temps, no? Jo no concebeixo, per exemple, cuinar amb un oli que no sigui verge extra. Per què? És a dir, evidentment, cadascú, diguem-ne, fa el que vol amb els seus diners, amb la seva economia, amb la seva manera de viure, la seva manera de cuinar, la seva manera de menjar. Però jo penso que si tenim a casa un producte com el que tenim, per què hem d'anar a buscar un producte de menys qualitat? Si a casa podem cuinar amb oli d'oliva verge extra, per què hem de cuinar amb un altre oli? Segurament que qui ens escolti pensarà, evidentment, amb el preu. Però el preu no és a vegades el preu final de les coses. S'ha de veure com cuinem. Jo sempre faig una reflexió /crítica, que és que hi ha un cert tipus de cuina o un cert tipus de famílies que viu massa d'una cuina de fregits, no? Quan, per exemple, és molt més saludable i és molt millor una cuina, diguem-ne, més sana, més natural, amb escalivats, amb bullits, amb vapors, amb cuina directa i amb l'amaniment d'això, no? Evidentment, jo sempre dic també que a l'hora de fregir és millor fregir amb un oli de qualitat que no amb un oli que ja no té gust. Tot i que algú podria dir que en el cas, diguem-ne, dels olis, és que té massa gust. Precisament té gust i per això l'hem d'utilitzar per amanir i per cuinar. A vegades hi ha gent que es tira enrere amb això i parla que ja voldríem que tothom consumís oli d'oliva verge extra, ja amb denominació d'origen, com estem en aquest cas, ja en cru, ja quasi firmaríem, ja amanint plats, verdures, cuites o així. I diuen, en fregits i això no. Clar, nosaltres, els productors, això no ho concebim tampoc, que a casa hi entri un altre tipus d'oli i ho fem tot. I creiem que el fregit, en el cas nostre de la varietat arbequina, per exemple, no emmascara, perquè a vegades tira enrere allò, el fregit emmascara massa el gust del producte, el fregir, no, de cap manera. A més, ja saps que aguanta molt més la temperatura a l'hora de fregir, se pot reutilitzar, simplement amb un colant-lo, es pot tornar a reutilitzar, vull dir que no surt tan car com molta gent pot pensar. No, mira, jo crec que aquí hi ha una cosa molt important i és la defensa i la divulgació constant, no només a casa nostra, sinó a tot el món. Jo això ho veig, per exemple, a l'escola, al Culinari Institut de Barcelona, al CIP, on venen gent, persones de molts llocs diferents del món, d'Austràlia, de Nord-amèrica, de Centroamèrica, de Sud-amèrica, de la part asiàtica, i evidentment aquests llocs on no són països, diguem-ne, d'oli d'oliva, fregeixen amb girassol, fregeixen amb blat de moro, fregeixen amb altre tipus d'olis, olis que no tenen cap mena de gust. I quan ho fan per primera vegada a l'escola, se'n donen compte que hi ha un altre món, és a dir, que els plats agafen un altre gust.
I és la nostra feina, la nostra tasca com a divulgadors, com a professors, fer-los entendre que l'anàlisi sensorial d'aquell producte i d'aquell plat que el fan amb un oli que no té gust i amb un oli que té gust és diferent, no? I jo crec que això és una de les tasques boniques que tenim, el fet d'ensenyar, el fet d'obrir el coneixement, d'obrir el ventall sensorial d'aquestes persones que no hi estan acostumades. A més de tot això, que estem parlant del gust, no? Del sabor, que és un plaer, l'organolèptic que es diu, no? Crec que s'ha de divulgar molt també què hi ha al darrere, no? Aquests pagesos, aquest territori que conserven, aquesta feina ancestral, és molt important també, quan parles de gent que ve de fora, que potser no ho coneix. I llavors la salut. Jo crec que és un as que tenim a la màniga, no? Els productors de l'oli d'oliva verge extra amb denominació d'origen, que és la salut, que cada vegada hem de divulgar més, que realment és molt saludable, com cada vegada més estudis científics ho diuen. I ja dic que és un as a la màniga, a part de que agradi, perquè evidentment la gent menja pels ulls i menja pel gust i per l'olor, no? I el sabor, però que sàpigui també al darrere de que té un plus, no? Un valor afegit de la salut, no? L'oli d'oliva verge extra. Home, oli d'oliva verge extra té els greixos monoinsaturats, els millors greixos i a més necessaris. Té la vitamina E, que és fantàstica, ja ens va molt bé el sol, però ens va molt bé la de l'oli d'oliva verge extra. Té els polifenols, que són antioxidants, que això no hauríem de prendre cada dia. És a dir, jo crec que l'oli d'oliva verge extra s'hauria de vendre a les farmàcies. És a dir, jo me'n recordo quan era petit, o quan vaig anar a Alemanya per primera vegada, que els alls te'ls trobaves a la farmàcia, no? Ara te'ls trobes a qualsevol botiga. L'oli l'hauríem de tenir a la farmàcia, és a dir, hauríem d'agafar una cullerada sopera cada dia d'oli d'oliva verge extra i prendre'ns-el com un medicament, perquè això és un medicament, no? Sempre hi ha aquella frase de la poma, no?, que diuen que una poma al dia manté el metge lluny de casa. Jo crec que si tothom prengués com a mínim, una cullerada d'oli d'oliva verge extra cada dia, ens aniria molt bé. I a més, hi ha una cosa, i és que si ho vinculem a la cuina, l'oli d'oliva, els greixos, són els grans precursors del gust i també els que fan la interacció entre els altres productes. I a mi m'agrada molt sempre explicar que l'oli d'oliva és el gran precursor, podríem dir, de la cuina de la felicitat. Segurament que si et dic la cuina de la felicitat, ara tu pensaràs, ostres, però aquest on te va, no? Mira, aquí tenim oliveres, però aquí al costat tenim avellaners. Les avellanes, com a fruit sec, és un dels grans elements de la felicitat. Tenim la doradelina, tenim altres elements, per exemple, no? Sempre es diu els triptòfans a la nit, per exemple, o la serotonina, no? Són elements que fan que si nosaltres ens alimentem d'una manera saludable, ens alimentem amb productes de veritat, això ens va molt bé per la nostra salut. Dormirem millor, ens despertarem més bé, tindrem, podríem dir, més, i que ningú m'interpreti, més trempera, diguem-ne, al dematí per fer coses bones, per ser alegres i precisament per ser feliços. Si l'oli l'ajuntem amb bones carns, amb bons peixos, amb bons fruits secs, amb bones verdures vegetals, amb bons ous, aquesta interacció farà que ens alimentem bé i que siguem feliços. M'encanta tot el que dius perquè és la divulgació que perseguim els que ens dediquem a això i és la divulgació que tu saps i fas amb el teu coneixement, que no tothom ho pot fer, i que ve a encarnar una mica el que és l'entendre l'oli, no? Que és una mica el lema de la nostra denominació d'origen siurana, entendre l'oli, i tot això que estàs explicant és entendre l'oli, no? I per això fem el Premi Entenedor, que ja fa uns anys, i ara estem aquí per aquest motiu. Mira, hi ha una cosa molt important amb tot això, i ho has dit fa una estoneta, has parlat de la pagesia. Jo en les xarxes, quan faig divulgacions, sempre parlo que sense pagesia no hi ha cuina. I has parlat del preu. Jo no sé quan fa aquesta ampolla ara. 3 litres. 3 litres. Sí. 3 litres d'oli, aquí hi ha aproximadament, quan algú em diu a mi que l'oli d'oliva verge extra és car, li dic que la ignorància és molt dolenta. I és molt senzill, i ho hem d'explicar-ho això. Aquí hi ha 3 litres d'oli d'oliva. 3 litres d'oli d'oliva que s'han fet com a mínim en 30 quilos d'olives que s'han hagut de collir. Jo, el que em diu que és car, li dic, vés a collir 30 quilos d'olives, porta-les al trull, que et facin l'oli, i llavors et donarem els diners que val aquest oli. A veure si el trobes car o és costós. És a dir, hem de fer veure a la gent que això no és car.
Quan ho compares amb un oli d'una qualitat totalment diferent, els preus són diferents, però no és car, en tot cas serà costós. Però hem de divulgar, sobretot, i hem de fer veure i hem de valorar la pagesia a tots els homes i totes les dones que sous pagesos, a tota la gent que patiu i que lluiteu sobretot per no haver d'arrencar oliveres, per no haver d'arrencar cap tipus d'arbre, perquè, a més, ja ho sabem tots, que a vegades és molt més fàcil anar a treballar per un altre que tenir un camp d'oliveres. S'ha de ser molt valent avui en dia. I si no som nosaltres els que ho diguem, malament rai. Per tant, l'oli d'oliva jo crec que encara hauria de valer més diners per valorar molt més la vostra feina. No sembla perfecte, perquè hem de dir que estem, com aquí es veu, no? És una producció quasi artesanal. Altres olis a vegades són en produccions extensives, de milers d'hectàrees, és una altra filosofia. Aquí hi ha una producció artesanal, de gent lligada al territori, que ho ha heredat a vegades d'avis, de pares, i continua, que manté gent al territori, que manté els pobles aquests habitats i amb l'economia que bellugui, i tot això s'ha de saber, perquè és que si no, no pots comparar una cosa amb l'altra. No pots comparar milers d'hectàrees fetes de manera extensiva, amb uns marges d'un altre sistema de treballar, que és tot això que tenim, no? Clar, tu tens una edat, diguem-ne, una miqueta més que jo, però aquesta olivera que tenim aquí darrere té molta més edat que nosaltres. Doncs probablement més de 200 anys podria ser perfectament. Jo crec que si ella ens pogués explicar totes les històries que ha viscut per tot allò que ha passat, ens en donaríem compte que nosaltres som molt petits comparat amb aquestes oliveres. Qui som nosaltres per arrencar una olivera que té tanta història i que ha donat tant de menjar a tantes famílies, no? Jo crec que hauríem de ser molt més conscients. T'explico una petita cosa, no és d'oliveres, però en aquest cas és de pomes. Jo un dia vaig conèixer un senyor allà a la Garrotxa, a Hostalets en Bas, en Pep del Molí, 93 anys, i el dia que el vaig conèixer estava plantant pomeres, estava empeltant pomeres. I és una de les grans lliçons de la meva vida que m'han donat mai. Jo amb en Pep li vaig dir, què esteu fent, Pep? I em diu, mira, doncs empeltant pomeres. I jo li vaig dir, però, home, aquestes pomeres, quan donaran pomes? Dic, no les tastreu pas vos, no? Volguem fer-li la broma de que està fent una feina que va molt més enllà. I en Josep li va canviar la cara i em diu, Pep, diu, les pomes que menjava quan jo era petit és perquè algú les havia plantat. Em vaig posar a plorar de vergonya, em vaig posar a plorar de veure de la gran errada que havia fet i vaig pensar que sempre seria un dels grans, podríem dir, dels grans exemples que podríem donar. I sempre ho explico perquè és una d'aquelles coses molt senzilles, però que té un gran valor. És a dir, hem de valorar tota la feina que han fet fins ara, els nostres avantpassats, i sobretot hem de deixar al món, si podem, millor que l'hem trobat. Per tant, jo crec que és una tasca vostra, però també una tasca nostra com a consumidors, com a divulgadors, com a cuiners, com a escola, poder, podríem dir això, no? Valorar aquesta feina que feu i sobretot aquesta bellesa que tenim aquí d'olivera. És la nostra casa, la DOP Siurana, la majoria d'olives són centenaris, per tant no els van plantar altres, sinó els nostres avis o besavis o qui hi havia en aquell moment. A vegades posats en terrasses amb marges de pedra que també van guanyar el bosc, treballant amb les seues mans, traient la terra, guanyant-la al bosc, fent les marges de pedra per mantenir la terra d'aquell bancal que en diem. Tot això és un patrimoni que no es pot perdre. I hi ha aquest vincle, no?, a l'hora de fer de pagès. Evidentment ens hem de guanyar la vida perquè no hi estem per perdre el temps, tenim molta feina, però també hi ha aquesta part, no, més romàntica, no, de mantenir tot això que ens va vindre d'abans, no? Que no ho hem fet nosaltres, sinó que ens ha vingut de gent que va estar en aquests territoris molt temps. Sí, està clar. És a dir, mira, ara en aquests moments, diguem-ne, aquests anys que estem visquent aquí a casa nostra, al nostre país, ens en donem compte d'això, no? D'aquesta ànima, podríem dir, que tenim d'identitat, no? I jo moltes vegades explico, o dic, o comentem entre gent, no? A vegades és molt fàcil, quan parles, no?, dir coses, no? Però a vegades diem coses amb sentit o coses sense sentit. És molt fàcil a vegades defensar un territori, però si defensem un territori hem de defensar la seva gent, hem de defensar el seu patrimoni, hem de defensar la seva terra, hem de defensar la seva història, la seva llengua, i tot això és defensar el territori. Un territori no es defensa només comprant una senyera i fent-la anar així i ja està. Un territori es defensa de moltes maneres i la millor és començant per la terra.
Molt bé, perfecte, doncs jo crec que amb tot això ja queda resumit tot el que volíem parlar avui. Molt bé, moltes gràcies. Bé, aquí em poso una mica més cerimoniós, que fins ara hem tingut una conversa informal que ha estat molt bé, però Pep, t'agraïm aquesta dilatada i profitosa carrera professional, posant en valor sempre l'oli d'oliva verge extra, sobretot, o de la nostra DOP en particular, junt amb la resta de productes únics del país, que en tenim molts, i et nomenem entrenador de l'any per la DOP Siurana. Felicitats. Moltes gràcies. La veritat és que quan m'ho vau dir, per aquesta tasca que fem, no només a àmbit personal, sinó també al Culinari Institut Barcelona, per tenir l'oli d'oliva verge extra com a base de la nostra cuina, no podia estar més content de que una persona, una entitat, una denominació d'origen protegida com Siurana ens donés aquest mereixement, no? Per tant, us ho agraïm sincerament. Si obres la caixa, veuràs en què consisteix el trofeu. Veus que té dos tipus de material, un l'olivera, en què es veu l'antiguesa, l'ancestralitat del cultiu, aquí amb totes les línies que sabem que és un any per cada línia que hi ha, que va tenir aquesta soca d'olivera. I per l'altra banda, el metaquilat, que és una cosa més moderna, però que dona una netedat, una transparència, i bé, també d'alguna manera també resumeix la tasca i la filosofia que tenim a la nostra DOP. Carai, moltes gràcies. La veritat és que és el que dèiem ara, no? Veient una miqueta la història d'aquesta olivera que s'ha hagut de tallar, diguem-ne, pel que hagi sigut, això mereix tot el respecte cada vegada que cuines amb l'oli d'oliva o que et prens un petit raig d'oli d'oliva verge extra de Siurana. Moltes gràcies. A tu. Bé, Pep, aquí una petita mostra del nostre treball, de la nostra feina. Carai. Oli d'oliva verge extra, una ampolla Magnum que diem de 3 litres. No és el que es comercialitza normalment, però en ocasions així especials doncs n'hi fem alguna edició. Doncs ens hi hauríem d'acostumar a regalar salut i felicitat. Molt bé.